procés el toquem, no? I llavors l'autòmata comença a arrencar el que seria la cinta i la para just sota per fer una petita foto i fer una lectura del codi de barres. I també mesura l'altura. Llavors la caixa aniria avançant fins aquí, on el robot es mouria i aquí faries la medició de tamany de la caixa. Llavors el robot l'agafaria amb les mesures que ha pres prèviament, vindria aquí i llegiria una pastilla de RFID per tenir una petita localització, que és això negre que hi ha aquí sota, i l'ubicaria aquí, que això seria per cada client. Aquí tindríem per un client, per un altre client o per un altre. Llavors es anirien ubicant els paquets correlativament i quan tinguéssim l'embalatge complet, el robot faria el traspàs a la tercera estació, que seria on es faria la caixa final, que és el que pots veure allà, que hi ha dues caixetes peridetes i es començaria a fer, aquí es procediria a fer el que és el plegat de la caixa.